when I call? Well, you ain't so bad. You're just strong man, that's all. You come in working a boss now, working around the clock. Want me a glass of water? But you all left me stop. I sent a big boss man. Hear me when I call. Ain't so bad. You just told me that's all. Moltes gràcies, joder. Heu sigut un encant, de veritat, moltes gràcies. I bueno, que hagueu vingut aquí, que és un lloc de puta mare, l'Antonio, una penya de puta mare, bueno, els que veniu normalment guai, els que no, com jo, que és el primer cop, fantàstic. Els que heu vingut de lluny, d'aquelles terres, de la mare que ho va parir tot, pues moltíssimes gràcies i los que venim al festival i tot, bueno, que larga vida al blues i a nosotros más. Vamos allá.